part del mitjan de Mallorca són terres seques, de marina, que els ramats, sobretot d'ovelles, en s'hivern romanien allà, passaven la invernada allà, però l'estivada, quan ja la serva escassejava i la calor se feia més evident, pujaven cap a terres més fresques de la serra de Tramuntana. El camí de Sant Pau era un camí probablement de transhumància. Per això eren necessaris que hi hagués pous de tant en tant per poder abeurar aquest bestiar. A tots aquells pous públics hi havia l'abeurador a l'hora. I anaven a abeurar la bèstia i es posa igual que guarda d'ovelles. El pou salat també se trobava arran d'un camí força interessant, almenys a l'edat mitjana. Era el camí que des de Porreres anava dret en el castell de Santuari, avui a termes de Felanitx. El tenim ben documentat en aquest camí, en el manco a l'edat mitjana, perquè la gent de l'interior de Mallorca, de pobles de l'interior de Mallorca i Porreres n'és un, quan tocava anar a la defensa de l'illa, per la circumstància que fos, nosaltres ens tocava la defensa del sud, de la vessant sud o est-sud-est de Mallorca, així com altres pobles anirien al castell del rei de Pollença o al castell de l'Aró. Nosaltres ens toca anar a Santuari. I per aquest camí passaven la gent en direcció recta en el castell de Santuari. Si ens hi posam a de veure el pou salat o una miqueta més endavant, podem veure com a l'horitzó el que divisam és precisament la mola, la gran mola del castell de Santuari. Una vegada hi vaig anar un dematí i vaig veure que sortien mosques i vaig goitar i va parèixer que me pegaven una galtada de l'olor que me va pujar. I vaig mirar i vaig veure que hi havia dos bultos a dins. Vaig dir, jolín, qual cuca que l'ha feta. I jo a més vaig pensar, ja està dins el pou, l'han tirat. Però, més normal, al cap de 8 dies va comparèixer i vaig quedar un poc content. I el resultat va ser que van ser dos porcs, que qualque pagès no sabia on els havia de posar i els va tirar allà de dins. Seure, com sabeu, se fa soca, malament sigui un arbust, fa soca, i hi havia més o menys com una cuixa meva de grossari i travessava la mota del pou, o la capella, que direm, i l'havia rebentada per tot i estava a punt de caure. Muntanyes a Porreres no tenen pagesos. Se vivia de pagesia. Hi havia un picapedrer, hi havia un fuster, hi havia un ferrer, però tot de pagesia. El picapedrer fa una porxada, fa una barraca, una casa, però llavors hi havia el ferrer que a més fa feina per a fora vila. Els pagès, totes les feines eren fetes del ferrer. Fa 100 anys que tot el que empleava el ferrer, tot el que empleava el ferrer era fet del ferrer. I llavors afegim el fuster. El fuster per una part, diríem, de les arades, que hi feien mentir, i feia que les arades un temps eren de fusta i només tenien la punta que era de ferro. Un temps els ferrers anaven a ajustar les rodes dels carros i normalment estaven de vora un pou públic. De vora, potser 100 metres o 200. I anaven i el pou, a la placeta del pou, posaven la roda, l'encalentien i així anaven.